Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Nou centre sanitari Sant Francesc d'Oliva. Ruptura dels verds a Gandia. Manifestació del 8M a Gandia. Compte enrere per a l'inici de les obres del nou centre sanitari Sant Francesc d'Oliva. Finals del mes d'abril és la data triada perquè arranca esta actuació, que compta amb una inversió de 4 milions d'euros i un termini d'execució de 15 mesos. Així que d'eixa manera el reivindicat espai sanitari podria ser una realitat a mitjan estiu de 2024. Un projecte del que ha donat compte aquest matí a Oliva el conseller de Sanitat, Miquel Mínguez, que ha estat acompanyat per l'equip directiu del Departament de Salut de Gandia, el govern local, així com associacions veïnals. El titular de Sanitat ha detallat que la nova construcció tindrà una superfície total pròxima als 2.000 metres quadrats, situat en una parcel·la superior als 3.100 metres, i fins allí es traslladarà la base de l'ambulància del Servei d'Atenció Mèdica Urgent. A més de la base del SAMU, també hi haurà 6 consultes de medicina de família, altres 6 d'infermeria, 2 consultes de pediatria i una d'infermeria pediàtrica. De la mateixa manera, disposarà d'una àrea d'extraccions i tractaments i una altra d'atenció a la dona. Este centro de salud va a tener una superficie cercana a los 3.000 metros cuadrados, va a ser un centro con una arquitectura moderna, muy abierta, con mucha luminosidad, respetando mucho el medio ambiente. Va a tener las dotaciones de medicina de familia, matronas, va a tener también el SAMU integrado dentro del centro de salud y va a permitir cubrir aproximadamente el 50% de la población de Oliva, unos 12.000 SIPs aproximadamente. Un projecte amb el que s'ha mostrat molt satisfeta la vicealcaldessa Anna Morell, que ha posat en valor el treball realitzat durant esta legislatura. Una labor que culmina avui per a posar fi a una reivindicació que apunta la socialista ha sigut una lluita molt gran perquè siga una realitat. Ha sigut una lluita molt gran, som molts anys reivindicant i damunt en esta legislatura moltes reunions per a continuar i poder seguir, no?, els processos de la pròpia conselleria per a que aquest projecte per fi siga una realitat. I jo crec que ara avui és un dia importantíssim per a tota la ciutat d'Oliva perquè estem parlant d'un projecte que va a iniciar les obres a finals de mes, a finals de mes d'abril, i jo crec que ja estem parlant d'una realitat, és una execució de 15 mesos, però per fi ja anem a donar solució a una necessitat d'infraestructures sanitàries. Un projecte que han conegut al detall tots els presents que s'han mostrat contents per este avanç. En concret, quasi la meitat de la població d'Oliva tindrà assignat el centre de salut nou i l'altre 50% serà assistit en el del carrer Historiador Bernardino Llorca. A més, la nova infraestructura sanitària substituirà l'actual consultori auxiliar de Sant Francesc, que està situat en la carretera de Pego. Miguel Monsoní, regidor de Salut Pública, ha recordat l'evolució d'un projecte que s'ha modificat per a donar cabuda a les necessitats de la ciutadania i també dels professionals sanitaris que han fet les seues aportacions. De la mateixa manera, el regidor socialista ha afegit que l'actual centre de salut de Sant Francesc albergarà en el futur un espai sociosanitari per atendre les associacions. A banda de donar servei a aquest 50% de la població, el que permetia i ens permetrà també a nosaltres és reorganitzar els serveis a la resta de la ciutat, donant un nou ús a l'antic consultori de Sant Francesc, que des de l'àrea de salut pública, des de l'Ajuntament d'Oliva, volem que siga en l'àmbit sanitari de cara a les associacions, a la prestació de teràpies, rehabilitacions, etc. Per part seua, l'alcaldessa d'Oliva, Yolanda Balaguer, ha ressaltat la importància d'este dia en què per fi es presenta la maqueta i el projecte del futur centre de salut. Per a Oliva és una notícia molt bona, com es podem imaginar. Des de 2011 que estem darrere d'aquest projecte, alguns entrebancs entre finançació i el que era el projecte en si és el que s'ha tingut que actualitzar i ara per fi ja podem fer realitat. Miguel Rodilla, elegit per unanimitat com a secretari general en l'últim congrés dels Verds de Gandia, ha dimitit de tots els seus càrrecs a nivell local
i està seguit per la dimissió de 9 membres de la mesa executiva local. La decisió ve motivada pel que diuen és tota una sèrie de despropòsits, accions i decisions unilaterals per part del secretari d'Organització Local, Joan Francesc Peris, sense la participació de la pròpia Secretaria General i la gran majoria de la mesa executiva local, que culmina en la ratificació del cap de llista dels Verds, obviant un procés ample, participatiu i transparent de primàries. Per la seva part, Pilar Miró, membre de la mesa executiva local, ha emès un comunicat en el qual assegura que la mesa executiva local està en ple funcionament, que va ser renovada per l'Assemblea Local fins al pròxim congrés el mes de novembre passat. A més, diu que les persones que abandonen el partit no han participat en les reunions convocades, on haurien pogut expressar les seues idees. Miró assegura també que l'Assemblea Local de Gandia es va ratificar el passat 1 de març en buscar un acord electoral amb altres partits. Com ja és tradicional, amb l'arribada de les festes falleres, la platja de Gandia posa en marxa tots els seus serveis a peu d'arena la propera setmana, el dimecres 15 de març, el que suposa, de fet, el començament de la temporada turística. Tal com ha indicat el titular de turisme de la ciutat, Vicent Mascarell, si les previsions es compleixen, l'any 2023 superarà tots els rècords establerts de visitants a Gandia. Amb la posada en marxa de la temporada turística, encara que siga de forma inicial, torna l'agenda d'activitats, amb una àmplia programació que tornarà a superar els 1.000 actes durant els propers mesos. Esports, activitats festives, gastronomia i les visites culturals centren la gran majoria de propostes, entre les que destaca la incorporació del monestir de Sant Jeroni de Cotalba com a principal novetat. I això pues, ens encoratja a continuar treballant i en aquests moments el sector en comentava que si les reserves se consoliden, probablement estiguem en el millor estiu de la història de Gandia en termes d'ocupació hotelera i en termes d'ocupació també d'apartaments turístics. Unes previsions optimistes per a la temporada turística que comencem i que venen a continuació d'un any excepcional, com ha sigut el 2022, on la mitja d'ocupació des de març a octubre ha sigut del voltant del 70%, segons l'Institut Nacional d'Estadística. Tota la informació per mesos, podem dir que el mes de març vam estar en una ocupació del 50%, abril en un 60%, maig en un 70%, juny en un 75%, juliol en un 81%, agost en un 87%, setembre en un 77% i octubre en un 44%. És 10 mesos, quasi 10 mesos d'una ocupació de rècord. Baix el lema Feminisme per a canviar el món, ahir discorria sense incidents per els carrers de Gandia la manifestació del 8M, impulsada per la xarxa feminista de la Safor Valldigna. Centenars de persones acompanyaven a la comitiva fins a la plaça Major, on tenia lloc la lectura del manifest d'enguany davant la presència d'unes 600 persones, segons estimacions de la policia local de Gandia. El patriarcat i la seva ideologia, el masclisme, continuen ben vius a la nostra societat. El gènere, juntament amb altres eixos d'opressió, és encara avui un element central de les estructures i les relacions socials, econòmiques i polítiques. Com a anècdota, les reclamacions que es feien a l'acte d'algunes dones que reivindicaven per el col·lectiu transsexual. I el menysteniment, la cosificació... Sí, educació no respectarà les mujeres trans, això és el vostre feminisme? Perdona? La xarxa feminista és abiertament transinclusiva. Si teniu alguna queixa, parleu directament. Una jornada reivindicativa en la que una vegada més tenia un important pes les reclamacions per a una igualtat real en l'àmbit laboral, entre altres qüestions. Com indicaven als nostres micròfons tant Josepa com Clara, representants de la xarxa feminista de la Safor Valldigna. El que realment és preocupant dels llocs de treball que estan més feminitzats és que són llocs de treball d'un sou precari i unes condicions laborals insuficients. No és problema que en un treball hi hagi més dones que homes, sinó quin tipus de treball fan les dones. Doncs tots aquells on els drets laborals es veuen més afectats. Clar, les meves predecessores partien del no-res, de l'absència de drets absolut, i jo partim d'una altra base. Hem aconseguit moltes coses, però insuficients. Encara ens queda molt per davant per lluitar i per reivindicar.
Un total de 228 avisos del Pla Respecte s'han remès als diversos departaments en l'última quinzena del passat mes de febrer. Ja saben, són telefonades de la ciutadania per alertar sobre comportaments incívics. Per barris, el Raval és on més avisos s'han rebut, amb 37, per darrere del centre històric amb un menys 36 i seguida de Corea amb 34 alertes. 23 avisos han arribat des del Grau de Gandia, 22 del barri de Plaça Elíptica, els mateixos que a la platja, mentre que 13 telefonades són de Beniopa i Santana. La resta, 12, procedixen de Benipescar, 11 de Roís de Corella, altres 4 de Marxuquera i només un de Venècia. Quant a la tipologia, 51 estan relacionades amb obres, 38 amb la recollida selectiva i altres 26 amb el Departament de Parcs i Jardins. Altres 22 avisos corresponen a reparacions en el mobiliari urbà i 15 estan relacionats amb l'enllumenat públic. A AISA, l'Associació per a la Investigació Sanitària, la SAFOR, ha celebrat la 26a edició de seus premis. Una cita que omplia la Casa de la Marquesa, ja que abans del lliurament de les distincions, la prestigiosa oncòloga Anna Lluch impartia una conferència inaugural. La cita servia per a parlar de l'evolució positiva en els últims anys en el diagnòstic i sobretot en els tractaments de càncer de mama. Quant als premis, el millor article científic era per a l'estudi vibroacústic a la sala neonatal, un treball conjunt del Servei de Pediatria de l'Hospital Francesc de Borja i el Centre de Tecnologies Físiques del Campus de Gandia. Per part seua, l'accèssit en esta mateixa categoria era per a l'estudi Factors materns associats al tabac durant la gestació i conseqüències en els nounats, un estudi també del Servei de Pediatria de Gandia, juntament amb altres professionals. També tant la millor comunicació científica com l'accèssit han sigut tots dos per al Servei de Cirurgia de l'Hospital Francesc de Borja. En el primer cas s'han tractat les lesions virants 3 i 4 com a troballa incidental en ressonància magnètica en pacients diagnosticades de càncer de mama, mentre que en l'estudi de l'accèssit s'ha abordat la infecció del lloc quirúrgic en cirurgia colorectal programada. Finalment, el millor cas clínic ha sigut síndrome de Munchausen per poders, una forma de maltractament infantil del Servei de Pediatria. A més, enguany també a AISA ha nomenat dos socis d'honor, la doctora Concha Pellicer Ciscar, neumòloga de l'Hospital de Gandia i anterior cap ja jubilada, i també a la doctora Maria Ángeles Ruiz Guinaldo, actual cap del Servei d'Hematologia del Francesc de Borja. La lluna s'amaga i el sol comença a eixir. Bon dia. Però tu no treballes a les 9? Pot parèixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients invertissin cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.